en un món, mira, ara parlaven, en què tot està connectat, més encara als mercats financers. I estem parlant i ens referim a la insolvència d'una asseguradora a Luxemburg que s'està deixant sentir en els estalvis de milers d'espanyols que van confiar, Joan, en els seus productes. Sí, parlam de FBWU, de Forward U Life Insurance Lux S.A., una filial luxemburguesa de la companyia amb seu a Alemanya, que va congelar l'activitat el passat 31 de gener després de la intervenció del supervisor luxemburguès en detectar que no complia els requisits necessaris per tal d'operar. Aquesta situació es calcula que ha deixat milers d'afectats a Espanya que van confiar en les seves assegurances, per això podem aprofitar per analitzar-ho. Cristina, parlam d'uns productes que sembla que majoritàriament a Espanya eren productes de vida, no?, fonamentalment. Efectivament, aquests productes ja s'està estimant de moment unes 40.000 persones afectades a nivell nacional. A les nostres illes tenim constància que són moltes de persones les afectades també. Nosaltres ja estem rebent a molts de consumidors que s'han vist afectats per aquest producte i això se comercialitzava, aquesta empresa luxemburguesa se comercialitzaven els productes a través de OVB, una empresa, un mediador d'assegurances que operava a nivell nacional i aquí en concret a Balears operava amb molta de força i aquests productes que deien que eren un producte d'estalvi, com una assegurança que complementava els teus ingressos o la teva jubilació, doncs realment no és un complement, sinó no és una assegurança pròpiament, sinó que és un producte molt més complet, un producte que ha donat, ara ha sortit un poc a la llum en la quiebra, no?, de l'empresa luxemburguesa, però realment nosaltres ja duim molt d'anys batallant contra aquest tipus de producte i són productes tòxics, podríem dir. Són productes molt complexos a nivell financer i que se varen comercialitzar massivament en els consumidors com si fos una assegurança sense cap tipus de risc, cosa que no és així. Quant de dobbers estem parlant? No sé si hi ha una mitjana de dobbers per persona que ha pogut perdre, però parlant de quantitats altes. Bueno, a dia d'avui, en la quiebra del fondo, en la quiebra aquesta, estem parlant de que aquestes persones han perdut absolutament tot. O sigui, han perdut tot el que varen invertir, perquè aquesta empresa s'ha anat a liquidació, de moment ja s'ha nombrat, ara a mitjans d'abril s'ha nombrat el liquidador, o el que vendria a ser l'administrador concursal a Luxemburg. Les persones afectades poden comunicar-se amb aquest administrador concursal luxemburguès donant les seves dades i la prima que han invertit i quin és el capital que havien invertit, però la realitat tots sabem que quan una empresa se declara en liquidació les probabilitats de cobrar són ínfimes, no? Per tant, la gent que se vegi, això és el missatge que volen donar. Nosaltres ja fa molt de temps que estem reclamant aquest producte perquè estan indegudament comercialitzats, que sàpiguen que poden demandar en el mediador OVB, que això és una empresa nacional que té seu també aquí a les nostres illes i que en cas de que s'hagin vist afectats per aquest producte poden reclamar els seus dobbers. Perquè què era el que oferien? Que dius que parlaves de producte tòxic, o com ho oferíem que podia atreure fàcilment a un interessat? Sí, se va comercialitzar amb molta vehemència, podríem dir, no? Perquè, de fet, OVB, com és un mediador, ells cobren una elevada comissió per tal de vendre aquest producte i ells insistien molt en que la persona, no només ells comprassin aquest producte, sinó que també parlessin amb els seus familiars i amistats per tal d'intentar donar més volum de venda d'aquest producte. Realment no és una assegurança més, sinó que estem parlant a vegades que són PIAs, que són plans d'estalvi sistemàtic, que estan relacionats amb els fondos amb la rentabilitat que donen els fondos d'inversió. Són productes que no tenen una liquiditat immediata, que la persona no els pot rescatar quan vulgui, sinó que per tal de rescatar-los han de pagar una elevadíssima prima de penalització per tal de treure-lo. És un instrument financer del risc i a més, la manera en què se va comercialitzar és molt qüestionable. Per això atacam la comercialització d'aquests productes, perquè, entre altres qüestions, quan te donaven a signar aquest producte, tu no tenies la documentació, te la donaven amb posterioritat, te donaven una contrasenya, accedies a la plataforma i després veies que ja t'havien pujat la documentació que explicava el producte, tot a posteriori, no? Totes aquestes qüestions fan que sigui un producte opac i que la persona que comprava no tenia la informació suficient. Què poden fer aquestes persones que ens estan escoltant, que es veuen afectades? Perquè estem parlant de 40.000 a Espanya, la qual cosa vol dir que probablement la xifra aquí també sigui considerable. Què poden fer? Sí, aquestes persones, a les nostres illes, el nombre de persones afectades és molt nombrós. De fet, nosaltres estem rebent a molts, per tant, suposam que són moltes les persones afectades, que sàpiguen que, per una banda, poden comunicar-se amb l'empresa
en concurs luxemburguesa a través de les dades que estan penjades a la plana web de la pròpia OVB, però que sàpiguen que si aquest producte no se va comercialitzar com toca, no els hi van donar tota la informació, els riscos que tenien a l'hora d'invertir, si no tenen la documentació, tot això que sàpiguen que sí que poden demandar a l'empresa comercialitzadora, no a l'empresa que s'ha anat a quiebra, a la comercialitzadora, que és OVB i que té seu a Espanya, que és empresa nacional i que té seu també, en concret a Palma, a les nostres illes, no? Que sàpiguen que poden dirigir aquesta demanda en els tribunals nacionals contra aquesta companyia mediadora. Cristina Borrallo, des de Futuro Legal, moltíssimes gràcies per aquests consells que segur agrairan totes les persones afectades, que malauradament són moltes. Gràcies, Cristina. Gràcies a vosaltres, bon dia.